bien, que amb aquest festival de les balances fiscals el que acaba semblant és que aquí cada uno cuenta la feria según le va. I fa una sensació de falta de serietat increïble. Surten les del senyor Mascolell i surten tota una tromba d'economistes dient Bueno, com no està és aquí? gens fàcil, eh? No Vale. és gens fàcil, Però, eh? clar, No és gens fàcil. aquesta és la raó de per què amb la resta, amb molts, jo penso que gairebé en cap país aquestes balances es fan públiques. Perquè, clar, ara ha sortit una altra que no s'ha comentat i a mi em sembla molt interessant, que és el dèficit fiscal de Barcelona, que és molt més alt que el que té a Espanya o de les balances que s'han dit amb respecte a Catalunya. Per exemple, Barcelona recapta el 81,29% i rep Barcelona, el àrea, 65, àrea o el municipi? 63, això és Barcelona, i després de tot el barcelonès el 36,68% dels ingressos i rep el 25,76%. De les 41 comarques de Catalunya, 35 tenen superàvit i 6 tenen dèficit, que és el barcelonès, els dos Vallès, l'oriental i l'occidental, el Baix Llobregat, el Maresme, el Garraf. Què fem ara? Un Catalunya ens roba? Sí, és que jo anava a dir, clar, segons això... No, llavors, bueno, ja n'hi ha, ja, un Catalunya ens roba, ja circula, ja circula. Sí, ja circula. Clar, és el problema, que es va copiar ni més ni menys que de la Lliga del Nord, que tela, el Roma Ladrona és de la Lliga del Nord, i aquí se l'han copiat, per aquests contactes que sembla que tenen, també es copien els lemes. Bueno, això ho va dir el senyor Duran, ho dic jo, No, no, ja ho sé, per exemple, és cert que ningú que tingui responsabilitats reals el meu partit ha tingut relació amb aquesta això, gent, a diferència de presidents de diferents que han rebut el senyor Maroni de diferents colors. En tot cas, el que sí que és veritat, perquè tothom ha vist la foto, és els senyors de la Lliga del Nord, aquests que diuen que una ministra perquè és negra sembla un orangután i que s'hauria de violar. Artur Mas es va reunir amb aquest senyor. Sí, es va reunir, i a més els de la Lliga del Nord anaven amb la samarreta de l'Estelada, i això ho van veure tots, I van dir que es recolzen i que a més s'emmirallen a Catalunya. Això ho han vist tots. Llavors això converteix... Si no, no, a vostè és un senyor encantador, no el comparteixen en res. Jo estic dient... Vull dir que la gent no em presenta bé, un debat intel·ligent que ho està fent Sònia. Senyor Roger, jo li estic dient simplement que, i això és veritat, que el lema d'Espanya ens roba es va copiar del Roma Ladrona. Jo no comparteixo el lema perquè considero que és extremadament massa ofensiu, però és cert... El seu partit va fer un cartell fa 4 mesos que deia l'Espanya subsidiada viu de la Catalunya productiva. Això no és Espanya en roba. És que vostè, que és filòloga, sap el valor de les paraules. No és exactament... Té molt més matís que el de l'estat espanyol a Espanya. Anem a pam. A l'Espanya en roba... Això és el nacionalisme català, m'ho estic inventant. És el nacionalisme català, no? I això s'ha dit. Sí, i els senyors de Convergència van fer un cartell ben gran i portava el logo de Convergència i Unió dient l'Espanya subsidiada. Però jo reitero que tu ets una persona que en saps molt més que jo de llenguatge, que és molt diferent. No m'interrogis, sisplau. Conec moltes persones de la resta d'Espanya que s'aixequen pel matí, es van a treballar i porten tota la vida pagant impostos. Llavors, què és això de l'Espanya subsidiada, viu, de la Catalunya productiva? I a Catalunya hi ha persones, i malauradament en conec casos, que ja van per la segona generació que no han treballat mai i viuen dels serveis socials. Que no dic que estigui ni bé ni malament, però aquestes persones estan rebent diners públics sense aportar, o aportant, jo què sé, amb l'IVA dels productes que compren, però aportant poquet, i hi ha persones d'Extremadura que s'aixequen pel matí i se'n van a treballar. I treballen molt. Però que això ningú posa en dubte. Bueno, home, doncs el cartell de l'Espanya subsidiada viu de la Catalunya productiva... És que no es pot fer... És els territoris, són les...